Bueno, avui estem aquí a Collbató. Estem pujant per la drecera. Hem anat a inspeccionar unes vies que volíem veure. I avui d'escalar res. Està plovent, va caient aigua, això patina molt. I anem pujant fins a la taca blanca. Pep. I després baixarem per la drecera o per la normal. Doncs ja estem aquí. Ja ho veurem. La taca blanca. Bueno, bé, algú? El que no sé per què se li diu la taca blanca. Em sembla que abans, sí. Així fer memòria, em sembla que era una taca blanca. Sí, i li van pintar l'estelada a sobre. No diria que abans era una taca blanca. Bueno, estem aquí dalt. Hem caminat una miqueta per no dir que no hem fet res. Sí. Sí. Bé, hem fet una mica d'ullada per allà dalt i ara hem baixat a baix i ara estem mirant aquest camí que puja al costat de la riera. No sé quina riera és, però hi ha unes vies d'escalada a la dreta. Clar, hem d'entrar per aquí. Clar, però... Clar, això està molt fet. Tenim uns últims 357 anys. Ja. Quina hi ha qui es col·loqui?